Llegint els vostres projectes hi ha diversos fils en comú i diversos temes, però n'hi ha dos que són molt bàsics, que són l'art i l'educació. I la meva pregunta anava per aquí, és en cadascun dels vostres projectes quin és el vincle entre l'art, la creativitat i l'educació entès en un sentit ampli, no escolar només? Respecte a l'escola, l'escola és un projecte molt potent, té diverses branques. És un centre de creació, a part de ser una escola, és un centre de difusió. I el més important jo crec en aquest cas és dir-vos que vinculem molt la difusió del circ amb el nostre centre d'ensenyament. Llavors aprofitem tot allò que sigui formació per difondre les activitats del circ, en especial últimament el circ contemporani, que és el que més es porta. Llavors fem cicles de circ jove, fem tallers regulars, fem tallers intensius, fem circ familiar els caps de setmana i fem moltíssimes activitats per obrir la formació a la gent de Nou Barris específicament, als joves de Nou Barris i a la resta de la ciutat, evidentment. I aprofitem per difondre això amb les xarxes socials, amb cartells i tal. Jo represento a la Sant Andreu Jazz Band i a l'inici de l'acte inaugural el director, el gerent de l'ADAM ha dit que la cultura era un motor que impulsava el canvi. Jo crec que el binomi educació i cultura, educació i art, és el binomi perfecte d'aquesta transformació.